David. Parlem cada setmana de que el virus ens està afectant, però que hi ha coses que van seguint en paral·lel. L'altre dia coneixíem la dada de suïcidis que hi ha arran també de la Covid-19 i avui volem conèixer un centre en el qual es dedica des de fa molt temps a la reinserció sociolaboral de persones amb drogodependències. En aquest cas anem a Barcelona, al centre de dia La Crisàlida, amb la nostra companya, la Sara Torremocha, perquè ens expliqui quina és la situació que viuen habitualment i com es pot haver accentuat aquesta arran del coronavirus. Sara, bon dia. Facilitar la reinserció sociolaboral de les persones amb problemes d'addiccions. Amb aquest objectiu treballa La Crisàlida i avui hem vingut aquí per conèixer la seva tasca. Ara parlarem amb la Sandra Gasca, que és la coordinadora de La Crisàlida. Explica'ns una mica què hauríem de saber d'aquest equipament que treballa com a centre de dia de teràpia ocupacional, oi? Exacte. Doncs bé, nosaltres treballem amb persones que estan fent tractament per problemes d'addiccions i el que fem és fer teràpia ocupacional, és a dir, utilitzem una manualitat per poder treballar aspectes que estan directament relacionats amb la teràpia. Quin tipus d'activitat organitzeu? D'entrada, l'activitat que fem amb més dies és la marqueteria manual en fusta. És el vehicle que utilitzem des de fa molts anys per poder treballar tots aquests aspectes tipus constància, paciència, l'enfoc amb l'aquí i l'ara, tot això amb aquesta manualitat ho podem treballar. També organitzeu altres tipus d'activitats, oi? Correcte, hi ha un cop a la setmana que fem art-teràpia, que és una disciplina que utilitza l'art en totes les seves vessants per poder treballar aspectes emocionals i poder-los canalitzar a través de l'art. Ara parlàvem d'aquest creixement personal i que realment els usuaris aquí, quan venen, també guanyen confiança, en autoestima. És correcte, és un dels punts fonamentals per poder començar una nova vida amb més confiança en si mateixos, algo que probablement s'ha perdut al llarg de tot el procés amb l'addicció. Per tant, és un tema fonamental, que sigui un espai còmode, que sigui un espai de confiança per ells per poder treballar tot això. Aquestes activitats actuen, per tant, com a vehicle de creixement personal. Són activitats que sempre es fan de forma col·lectiva? Bé, en el taller es treballa de manera col·lectiva, però després es fa un seguiment personal a cada persona. Cada membre de l'equip professional és referent d'algun usuari i aleshores va fent un seguiment a nivell de tutories i, a més amb coordinació amb els centres de tractament on ells estan fent el seu tractament. Ara mateix estem veient aquí dues persones usuàries. Normalment, en temps no Covid, com es treballava? De fet, de normal els grups són de 8 persones. Tenim 2 torns al matí i 2 torns a la tarda. Actualment, amb el tema Covid, estem amb torns de 6 persones com a màxim i mantenint distàncies i seguint les mesures que ens venen marcades molt escrupolosament. Evidentment, ara estem veient algunes peces artístiques que són molt maques, però sobretot es treballa com a vehicle d'expressió d'un mateix. Aquest és el punt clau, seria. Exacte, sí. El que veieu aquí és molt vistós, però realment sense tota la part terapèutica no té cap sentit. Per tant, això és el que externament es pot veure, però realment l'important és el treball personal que es fa amb cadascun d'aquests treballs. Tot el procés de creació des de zero fins al final, com treballem la frustració, quan algú es trenca, quan algú no està bé, quan avui no tinc ganes, quan avui em passen 50.000 coses, quan la pintura no està bé, quan el que sigui, com anem gestionant i solucionant tot això a través d'algú tan poc important com pot ser això, fer una manualitat i en canvi la transcendència que pot arribar a tenir. Moltíssimes gràcies, Sandra Gasca, que és la coordinadora de La Crisàlida. Hem conegut aquesta gran tasca que es fa en aquesta entitat. Doncs moltíssimes gràcies, Sara, per apropar-nos cada setmana als companys de TV a aquesta realitat que s'està vivint a altres sectors. Ho deia el David, no sembla que tot és pandèmia, però la vida continua i hi ha moltíssima gent que necessita ajuda més enllà del que és el tema sanitari només relacionat amb la Covid.